a veure aquesta samarreta. És que i la que havia l'altre dia, Nenes, crec que la pista hauria de ser per allà. a la piscina. Es va treure la samarreta. Tan guap. Què dius, tia? Si en Martí és molt millor. El Martí? Ui, tant, tia, està boníssim. No. Jo vull que sigui el meu lío abans que s'acabi l'estiu. Martí! Ei, noies, que està aquí, que l'he trobat. Jo no li veig tant. Dibuixeu la llibertat? Però quina tonteria és aquesta? Crec que ja ho entenc. Crec que hem de dibuixar com expressem nosaltres la llibertat. No? Ah, ja ho entenc. Ens veiem aquí d'aquí una hora, vale? Porteu els dibuixos fets. A vegades és ben rara aquesta nena.